Vols guanyar 9.358 pessetes al mes per cada milió? Coneix la multicuenta del Banco Pastor. Et dona un 12% en un dipòsit a terme de 15, 30 o 90 dies per una inversió mínima de 2 milions i sense retencions. Guanyaràs 9.358 pessetes al mes per cada milió. Truca'ns al 942 42 42. Banco Pastor. Compte amb nosaltres. Porque nunca sigues la corriente, nueva serie exclusiva Clio Graffiti. Nuevo Renault Clio Graffiti. Tal para cual. M'agrada que tinguin aquesta careta de bon nen, de criu, sí, per dominar-lo. Això estic acostumat, ja. O sigui, no és que m'agradi per fer-ho cada cap de setmana, però fa temps que no ho faig i realment amb un d'aquests 3 nois m'agradaria molt fer. Diguem-ne, al camp, o es pot fer a la muntanya, o es pot fer en un restaurant, no? I això és qüestió de... Però d'entrada penses que primer menjar, això anima a veure... Això et posa fort. Posa fort i content. I aquest dimarts a la nit... Amor a primera vista. Una cosa molt difícil de definir, vull dir, és aquelles coses que veus i realment fins que no la proves no saps si una boca és petonera.